doncs, com sempre, amb aquesta sintonia saludem el nostre company d'informatius. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena. Què tal, com anem? Bé, primer de tot, enhorabona a l'Alcaraz, O sigui, és que realment fa màgia aquest noi, Sí, supera totes les expectatives, tots els rècords. No sé quin és el sostre, la veritat, però clar, 7 Grand Slams en 22 anys és mai vist, lògicament, i no sé, és que de veritat ho dic, no sé fins on pot arribar ara mateix. És una animalada, és una animalada. Des d'aquí l'enhorabona. I tant. No sé si li arribarà, però vaja, si més no, doncs felicitats. Ho fem, nosaltres ho fem. Per la part nostra complim. Bé, i felicitats a les noies del futbol sala, no?, que per fi doncs han guanyat el seu primer partit, no? Sí, s'han estrenat aquest cap de setmana. Abans de res, deixa'm dir que el divendres vaig donar una informació errònia perquè vaig dir que jugaven la 14a jornada davant del Magic Suns i no, la del Magic Suns la juguen la setmana vinent. Hi havia aturada... setmana, no? Sí, exacte, hi havia aturada en gran part de les competicions de futbol sala, però van jugar el partit número... Sí que feia referència a la jornada número 10 davant de l'Atlètic Vilatorrada, que el teníem pendent abans de Nadal, victòria. No he pogut parlar amb en Joan, intentaré que pugui ser així durant el matí, que puguem tenir les seves declaracions a l'informatiu, però com ja vaig dir, ens va comunicar que ho tindria extremadament complicat en aquestes pròximes setmanes poder-nos atendre per qüestions laborals, per tant bé, farem el que es pugui en aquest sentit, però sí, han guanyat el primer partit, per tant, doncs, la nostra enhorabona, que aquesta espero que sí que els hi arribi, tant que sí. Molt bé, i anem a l'hoquei, no? Sí, anem a l'hoquei, també victòria, partit important, ho comentàvem el divendres, que podria ser un partit trampa, perquè els de Marroca doncs, assumien el partit amb nombroses baixes a la plantilla, havent de tirar de la plantilla dels júniors, que estan responent. De fet, és una de les coses que ens destacava aquest matí en Marc, aquest pas endavant que han hagut de fer doncs, els altres jugadors de la plantilla que sí que estaven disponibles. Victòria davant del Bigues i Riells en la primera jornada de la segona volta per 1-2 i pràcticament van aconseguir la porteria 0 perquè el gol que van encaixar va ser a 3 segons de final del partit. Per tant, doncs, molt bon partit dels de Marroca, que estava extremadament content aquest matí. L'escoltem. Doncs molt contents perquè sabíem que seria un partit molt, molt, molt complicat. Inici de la segona volta, que no és res important, però sí que et marca una mica si hi ha una bona dinàmica o no, i molt, molt content de l'actitud de l'equip, de la concentració, els 50 minuts, potser tenint en compte les baixes que teníem ahir, el partit més complet de la temporada, potser. Segurament molt content per això, per tot l'equip, per l'esforç, la concentració, per tot. Bé, doncs molt content, ens quedem amb això, no? Sí, triomf important, com comentàvem. Bé, passem al futbol sala. El masculí doncs, segueix en mala dinàmica. La veritat és la quarta derrota consecutiva. En aquest cas s'enfrontaven a l'Olímpic Floresta, equip situat a la part alta, i tenint en compte les dues dinàmiques, no, bàsicament l'Olímpic Floresta, que està en bon moment, i l'Arenys Amunt, que no. Com dic, és la quarta derrota consecutiva, doncs es podia preveure un resultat d'aquest tipus. 7-2 en el marcador. Acabo de parlar amb l'Albert, que ens deia que bàsicament el que va passar a la pista reflexa una mica el que dic, no? Aquestes dues dinàmiques estan diferenciades. Bueno, penso que el partit és una mica el reflexe de la classificació, no? És a dir, per alguna cosa un equip està dalt i l'altre està baix, i no penso que féssim un mal partit, però és cert que van haver-hi molts trams de partit on ells van ser els dominadors, com ja esperàvem també, i alguns altres no vam ser nosaltres, i una mica doncs, la manera de competir o potser la contundència, no?, d'uns i dels altres doncs, és el que va marcar la diferència al final. Els trams on nosaltres vam ser superiors, potser de 40 minuts, uns 12-15 minuts on nosaltres sí que vam tenir més protagonisme, potser doncs, vam aconseguir fer 2 gols, vam generar una mica, els vam incomodar, però els trams on ells van portar una mica el domini del partit doncs, van ser molt més contundents, no van fallar davant de la porteria, vam pagar molt cars també doncs, els errors que vam tenir, i al final doncs, és una mica però això, el reflexe de la classificació doncs, es va reflexar una mica també a la manera de competir el partit. I el futbol sala femení ja ho hem comentat, no, Pau? Sí, 3 punts importantíssims. Abandonen, sobretot, això també important, sobretot a nivell de moral, el fet d'abandonar l'última posició a la classificació i bé, buscant doncs, ara de la mateixa manera que estaven doncs, en una mala dinàmica, a veure si aquesta victòria doncs, permet obrir el que seria doncs, ara una bona ratxa de victòries de les de Joan Jové. Com he dit, miraré que pugui parlar amb ella en l'informatiu, si no, doncs, quan es pugui, bàsicament. Tanquem amb els veterans, que no han guanyat, però pràcticament, perquè doncs, comentàvem el divendres la dificultat del partit, perquè s'enfrontaven al Malgrat. En la primera volta, que van jugar aquí a casa, el Malgrat va guanyar 1-7 a l'Arenys Amunt. Per tant, dèiem, doncs, si a casa van encaixar 7 gols, ara han d'anar al seu camp, pot ser més complicat. Doncs no, 1-1, empat, però que ja dic, té gust de victòria. De fet, ens ho deia l'Eloi. Punt molt important dels d'Eloi Sobirana, que sobretot el que fa és això, confirmar que poden competir-li a qualsevol equip. D'aquesta manera ens ho comentava. A veure, la valoració que traiem tant jo com tot l'equip és molt positiva, ja que si comparem resultats de la primera volta va ser 1-7 a casa i ara 1-1 a casa seva, per tant,
la valoració no pot ser més que bona. Estem molt contents, va ser un empat molt treballat, però pot ser com un empat amb dura victòria, perquè veníem de jugar contra el Molletense, que també veníem de dues derrotes consecutives, doncs anar un punt fora contra el tercer, doncs això és una injecció de moral positiva més que gran. Ens emportem aquest punt cap a casa, no? Sí, i tant que sí, i tant que sí. Punt de mèrit pels veterans, i tant que sí. Molt bé, Pau, tornarem a parlar aquest matí, oi? Sí, crec que avui sí que puc confirmar-ho. Teníem pendent aquesta informació respecte a aquesta reunió que es va produir la setmana passada dels dos arenys amb territori pel projecte de les rotondes que han d'anar situades a la sortida de l'autopista. Com dic sempre, d'aquí una estoneta, doncs passo i ho explico. Perfecte, doncs fins ara. Fins ara.